El Consell Comarcal del Berguedà va presentar el nou pla d'envelliment actiu i saludable de les persones grans. A través de treball en xarxa amb serveis bàsics de salut i drets socials, es vol millorar la qualitat de vida de les persones d'edat amb la promoció d'activitats locomotrius, intel·lectuals, culturals i saludables, les quals també contribueixen a millorar la seva salut. El Berguedà és una comarca on hi viuen moltes persones grans i l'esperança de vida, al igual que la majoria de poblacions, va en augment. Aquest envelliment progressiu és un repte pel territori i per això ens cal una planificació estratègica d'on es puguin identificar les necessitats presents i futures de les persones grans per garantir un envelliment actiu i saludable del que parlem. En el marc d'aquest pla d'envelliment actiu i saludable de la gent gran també es va presentar l'actualització de la guia local per fer front als maltractaments a les persones d'edat. Es milloren els protocols per prevenir, detectar i actuar davant d'aquestes situacions, coordinant els esforços dels agents implicats en la qualitat de vida de les persones grans. La finalitat de la guia és donar visibilitat al maltractament de les persones grans i poder donar una millor resposta des de la prevenció, la protecció i l'atenció. Els objectius que es pretenen són sensibilitzar els equips professionals que treballen amb persones grans sobre el fenomen dels maltractaments, facilitar una eina per orientar les actuacions dels equips professionals, aprofundir en el coneixement dels maltractaments a les persones grans, proporcionar criteris per prevenir, detectar i intervenir en els maltractaments i destacar la importància de l'abordatge multidisciplinari per fer front a les diverses situacions de maltractaments a les persones grans. Les accions compten amb el suport de la Diputació de Barcelona. L'ENS impulsa polítiques per la millora de la qualitat de vida de les persones grans des de diferents àrees i monitoritza els casos de maltractaments a persones grans a la província. De la necessitat de millorar la prevenció i detecció d'aquesta problemàtica, neix la iniciativa d'actualitzar les guies de control com la presentada ahir. El maltractament a persones grans afecta un sector cada cop més gran de la societat, especialment les dones. Una de cada sis persones grans pateix maltractaments i només un 4% en denuncia la situació. Per tant, no és una qüestió aïllada i és una situació molt greu. A la província de Barcelona, a més, sabem que el perfil de persona maltractada més freqüent és el d'una dona de més de 84 anys, en situació de dependència i que sovint pateix maltractaments psicològics, econòmics o físics per part d'una persona del seu entorn familiar directe. I ho sabem com a Diputació perquè toquem de primera mà aquestes situacions a través del Servei Local de Teleassistència i el protocol contra el maltractament que hi tenim associat. Penseu que des de l'inici del protocol de detecció, el 2016, ara ja fa més de 8 anys, el Servei Local de Teleassistència ha valorat més de 3.000 casos de possible risc de maltractaments. Per tant, creieu-me quan us dic que des de la Diputació coneixem molt bé aquestes situacions i som molt actives a l'hora de combatre-la, ja sigui amb recursos, com aquest protocol que presentem avui, o amb formacions específiques per al personal municipal, com també amb serveis com la teleassistència que permet aquesta detecció. Com a part de les accions del Pla d'Envelliment, també es va presentar la campanya del Bon Tracte i contra l'edatisme. A través de fulletons i postals es pretén conscienciar la població per acabar amb estigmes com la infantilització de la gent gran i la discriminació del col·lectiu. El fet que socialment existeixi una visió de l'envelliment vinculada a la pèrdua de capacitats i a l'autonomia, aquesta infantilització de l'envelliment i l'imaginari que és la pitjor etapa del nostre cicle de vida, és probablement un dels fonaments més primaris d'aquestes situacions de maltractament de les quals parlàvem abans. Per tant, hem de prendre consciència d'aquest edatisme que ens envolta i combatre'l. El material de la campanya es podrà trobar en paper i en format digital als canals de comunicació del Consell Comarcal del Berguedà.